Només pots escoltar una cançó per sempre més. L'Empordà o Despacito? L'Empordà és d'una sola cosa pots estar segur, no? Quan més vell, més tocat de l'ala. Per tant, em poses aquesta cançó i és com tramuntana, acabo boig. Una vegada està bé per sortir de festa. I el Despacito... Ojo, potser m'acaba agradant el reggaeton. Ara estic en un moment que el Despacito ja ha entrat, no? Te l'han anat posant i ara ja... Ostres, ja... Parlar tots els idiomes o tocar tots els instruments musicals? Cardes unes vacilades heavies amb les dos. O sigui, ets el puto amo. Per vacilar m'agradaria més els idiomes, per plaer personal els instruments. Què preferiries, ser invisible o poder volar? Jo preferiria poder volar a ser invisible. Tinc una ment sana i més curiosa. Penso en totes les coses que podria fer al volar i que serien més ètiques que no les que faria sent invisible. Vull dir, anant a lavabos de senyores o vestuaris. Què preferiries, saber què estan pensant els altres, però anar despullat? O anar vestit i que sàpiguen ells què penses tu? No, la primera. Potser tots van pensant, ostres, que petita la té, que petita, es van rient, però bueno, tu ho saps. És un avantatge i ho saps per tota la teva vida. És brutal. Al final el cos és això, t'acabes cansant, està sobrevalorat i un cop t'han vist, ja t'han vist. És la primera vegada, però després ja s'acostumen. Però en canvi tu, saps què pensen? És molt fort, ja tornes a ser Déu. Tenir sexe amb una ovella i que ningú ho sàpiga o no fer-ho però que tothom s'ho pensi? Follaria amb una ovella i que ningú ho sapigués. És irònic perquè ho estic dient ara, llavors no té massa sentit. Però soc una persona molt curiosa, per què no? Podries provar. Sí. El típic trosset d'enciam que queda entre les dents. Tenir-lo tu i que no t'avisin o la incomoditat de parlar amb algú que ho té? Parlar amb algú que ho té. És genial. Tu passes bé i tu saps que no ho tens. I per què no li dius, per això? És fantàstic dir-ho quan t'estan vacilant. Saps quan sents com no sé què i dir, ja, però ja. Per cert, tens un tros aquí. I és veritat, el destrosses. Encara que no sigui veritat, ho dius. En un còctel de postureo, tirar-te un pet o estar-te pixant i no poder anar-hi? Ostres, no, jo he de... Si m'estic pixant, he d'anar a pixar. I m'ho faig com sigui. Si me'n vaig. Encara que no pugui marxar. Bueno, però hi ha música, en aquests jocs sempre queda molt desapercebut. I com que estàs de peu, pim-pam, còctel, et vas movent, tal, de sobte ho jugues, saps, al pal. Hòstia, saps aquest? Si ets el primer que ho diu, saps? És interessant saber jugar amb pet. Oh! Saps, cabrons, saps? Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. No estic tan malament. Dilemes ben negres.